Gràcies per vindre i espero que sigui un dia maco per tots, per nosaltres i per vosaltres també, i sobretot perquè estic molt content que estigui tot ple aquí i de més. Això farem la presentació a través d'un vídeo. Aquest vídeo l'ha fet la meva filla. Jo simplement hem posat idees entre ell i jo, però d'alguna manera aquí explica una mica, és un reportatge que ens van fer de premsa. Després, aquí dintre del vídeo podem veure els diferents elements de la vitofília. Després veu un repàs de les activitats del grup. Després també un capítol d'exposicions que hem fet exposicions al grup Vitofília de Barcelona. Després, museus, que n'hi ha, veureu aquí en el vídeo, que fora d'aquí d'Espanya hi ha puestos que hi ha museus, diguéssim, de la vitofília i coses relacionades, diguéssim, amb el tabac. Després també on tenim la informació. La informació la tenim bàsicament en xarxes socials, tenim una web a la qual vostès poden accedir i veure aquest vídeo d'aquí el podran veure vostè a casa seva. També tenim una pàgina Facebook que també podran entrar vostès i mirar totes les activitats que fem i les novetats que anem traient vitofíliques i vídeos i demés, ho van seguint. Hi ha una cosa molt important que diuen molt, que quan vegin el vídeo, per favor, que posen un me gusta o alguna opinió que ens agradaria també. També tenim un canal de YouTube, diguéssim que són vídeos que s'ha fet entre nosaltres per al grup vitofílic. I aquest és el que veurem, diguéssim, amb el vídeo aquest d'aquí. Després aquí té el company d'aquí, farà una presentació del TROC. Parla tu. No, bueno, ja el presentaré després. Ja el presentaràs, ja el presento perquè el vaig conèixer aquí, ja sé què, no? I després aquí el que farem és una petita introducció que nosaltres tenim tota la documentació, totes les bases de dades de litografies, que tenim la part de litografies, les tenim en una base de dades. Quina idea és aquesta de la base de dades? La idea d'aquesta és d'aquí que partim d'una base de dades d'un motor en el qual hem ficat molta documentació, que aquesta vaig creixent i veurem que aquesta base de dades pot ser comú tant per al grup vitofílic que tenim nosaltres com les altres entitats de col·leccionisme. Tenim coses en comú i podem fer coses en comú. I si un està amb un d'aquí, cada aquí, a mi podem agafar un tema i dir, tu aporta tant, tu aporta tant, i farem un tema general. Aquesta és la idea d'aquí. Després farem un torn de pregs i preguntes, diguéssim, sobre això, breu, i llavors entrarem per segona vegada, farem una visita guiada, diguéssim, a l'exposició, que la Gemma, que és l'autora del tema, llavors ho explicarà amb tot el detall i demés, i ja garanteixo que ho fa molt bé. I parlant d'aquí, comencem ja, tu, Gemma. Hola, bona tarda, moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Ara mateix veurem un vídeo en què s'explica una mica què és el vitofílic i una mica el que fem. Aquí durarà 20 minuts, una mica de paciència, però és molt visual. No, és el bé, amb fotografies i... És un vídeo que haguéssim... Vinga, comencem. Gràcies per venir. Diumenge 25 de setembre, el grup vitofílic de Barcelona, amb la col·laboració de l'Associació Vitofílica Belga, va obrir les portes del centre cívic Casinet d'Hostafrancs, al carrer Rector Triadó 53, a tots els aficionats i els curiosos del món de la vitofília, que és el col·leccionisme de vitoles o anelles de cigars i d'altres objectes relacionats, com cromos, cartells, caixes, habilitacions, que són les etiquetes de les caixes de puros. Les vitoles van sorgir al segle XIX a Cuba per destacar la qualitat i provenència dels cigars i es van estendre i es van afegir més elements decoratius que són molt valorats pels col·leccionistes, sobretot els de l'era daurada del 1890 fins l'any 1920. El grup vitofílic de Barcelona va organitzar la primera trobada internacional l'any 2005 i aquesta edició va ser ja la número 16. Hi van assistir col·leccionistes de Bèlgica, Holanda, Alemanya, Portugal i de tota Espanya. L'associació va néixer l'any 1949
i el seu concurs anual, les seves revistes, catàlegs i altres publicacions són reconegudes entre tots els aficionats. També organitzen exposicions culturals. La més recent va ser l'exposició Música i Art en la litografia vitulfílica i la pintura que va tenir lloc a la Biblioteca Pública Arús l'any 2021. Aquesta exposició, que va comptar amb obres d'artistes contemporanis, litografies del grup vitulfílic, a més de QRs amb contingut visual i sonor relacionat amb les diverses peces, es podrà tornar a veure al Centre Cívic Pere Pruna del 5 al 28 de juliol de 2023. El catàleg de l'exposició està publicat i el grup prepara una altra exposició a la Biblioteca Pública Arús amb el títol Simbolisme i Wagner, que es podrà veure del 21 de setembre al 22 de novembre del 2023. La Gemma Genestós, vocal del grup, va parlar de la vitulfília i de la tasca del grup. Us oferim un petit resum de la nostra xerrada. I hem estat parlant amb la Gemma i també hem estat parlant d'una exposició molt interessant que van fer a la Biblioteca Arús, però teniu sort perquè l'any que ve, el 2023, també la podreu veure. I on la podran veure? Doncs podem veure l'exposició que es diu Música i Art en la litografia vitulfílica de la pintura. El títol és una mica llarg, però bueno, quedeu-vos amb Música i Art. I aquesta exposició s'ha vist a la Biblioteca Arús, que està al passeig de Sant Joan del barri de l'Eixample. Ara, del 5 al 28 de juliol, es podrà veure al Centre Cívic Pere Pruna. Diguéssim que hem anat a un altre barri, no? El barri de Sarrià. En aquesta exposició es poden veure pintures originals pintades a mà, relacionades amb litografies. Les litografies daten de mitjans del segle XIX, segle XX, i les pintures hem de dir que totes són contemporànies, són d'ara. I llavors hem volgut ajuntar, diguéssim, un art antic, que és l'art imprès, amb l'art pictòric, que és un art contemporani. I a part ho hem volgut fer encara més modern, adaptat als nostres temps, juntant-ho amb QRs. Llavors el QR és l'enllaç entre pintura i litografia. Aquí ve, diguéssim, el nom de la nostra exposició, que el 2017 ja en vam fer un altre de litografies i pitola a l'aparador del Centre Cívic Cotxeres Casinet, d'aquí, del barri d'Hostafrancs. O sigui que hi ha una mica per tothom, no? Per la gent que li agrada l'art, per la gent que li agrada la música i pels moderns, no? Que els interessa molt veure aviam què es pot fer amb els QRs, perquè he estat mirant alguna de les cosetes que heu fet i Déu-n'hi-do, impressionant. Sí, de fet hi ha per tots els públics, diguéssim, hi ha obra més clàssica i hi ha obra més moderna i també hi ha gent molt jove que està pendent de les noves tecnologies i per això ho hem adaptat, diguéssim, amb cada obra de relacionar-la amb un QR. Jo tenia curiositat, perquè tu, per exemple, em deies que clar, no fumes i potser la gent es pensa... Primer que alguns ja no saben què és la vitulfília, però si li vols explicar una mica... Sí, a veure, val a dir que la vitulfília no és cap malaltia. La gent em pregunta, però què és la vitulfília? És hemofília? I dic, no és cap malaltia. Dic, vítol ve de vitola i filia significa amistat o amor a alguna cosa. Llavors, vitulfília significa amor o afició a les anelles dels cigars purs. Les anelles dels cigars purs és el pur que porta com un embellidor a sobre, que és una anella, que s'encarrega és d'adornar o d'embellir a l'envoltori. Llavors, a part de les vitoles, també existeixen unes paperetes, litografies, a dintre i a fora de la capsa, que el que fan és, primer, hi ha algunes que protegeixen els purs i altres el que fan és embellir-les, perquè des de mitjans del segle XIX fins al segle XX ja hi havia el tema del frau. Això que diem avui, és que hi ha una imitació que m'està fent la competència en una botiga. No, és que això no és nou. A mitjans del segle XIX ja existia això i llavors els comerciants el que feien era posar més embellidors, diguéssim, en el seu producte, primer perquè fos més atractiu a la vista i segon per evitar el frau i evitar les imitacions. Llavors, referint a la segona part de la pregunta, la majoria de socis no fumem, ni hem fumat mai. Vull dir que la gent que relacioni vitulfília amb que fem promoció del tabac i tots fumem puros i cigars, doncs no és cert, ni pipa tampoc. El que mirem de promocionar des de la nostra associació és, diguéssim, l'àmbit de les arts, tant en art imprès com en art pictòric. Hi ha un perfil, perquè jo veig gent d'edats diferents, probablement amb interessos diferents. No hi ha una persona típica que diguis, ui, aquest segur que és un vitulfílic.
No, la veritat és que no. La gent és molt corrent, molt propera, hi ha potser un perfil d'edat una mica més elevat, perquè hi ha molta gent que està jubilada, i llavors també s'aficiona amb això, però també és veritat que tenim perfils de tot tipus. Es poden veure nens, gent més jove. L'inicial és posar-se a fer una col·lecció d'alguna cosa, llavors indagar amb aquelles peces i a partir d'aquí construir una història. Clar, al grup fem diverses activitats, fem exposicions, fem 2 revistes a l'any de 48 pàgines a color, després també fem edicions de vitoles que estan a disposició dels nostres socis, que els hi regalem als nostres socis, les fem nosaltres a partir dels nostres propis motllos. Després també hem fet punts de llibre, que per la part de darrere inclús està el QR, vull dir, ens hem modernitzat, hem juntat el clàssic amb el més modern, fem els concursos, ja portem gairebé 70 anys fent concursos, perquè vam començar des del principi. Llavors hi ha el concurs d'anella clàssica, el concurs d'anella de sèrie, i últimament, serà el 3è any aquesta vegada, que farem el concurs de litografia. Llavors també repartim premis, trofeus, medalles, vull dir que diplomes, fem 3 concursos. Vull dir que la gent que s'animi, que tampoc hi és un perfil concret, hi ha bon rotllo entre tots, ni hem de passar-nos-ho bé, i entre tots indagar quina és la nostra història, d'on prové tot aquest material i saber una mica potser els nostres orígens, perquè amb totes les peces que ens trobem tenen una història al darrere. Per exemple, ens podem trobar des d'aviadors, músics, pintors, artistes d'òpera. És molt variat el perfil de les peces. Sí, perquè clar, com ens deies, vull dir, hi ha l'element històric que li pot interessar a tothom, l'element artístic. Què és el que es col·lecciona més? Vull dir, la gent prefereix les anelles, les litografies en si... Doncs mira, perquè també em sembla que caps també es col·lecciona, no? De fet, els col·leccionistes que estan a l'associació, hi ha molts que col·leccionen més coses a part de tot això. El perfil és molt variat. El que passa és que sí que hi ha com un ADN, que és del col·leccionista, que li agrada col·leccionar coses, tindre-les ben classificades i llavors a partir d'aquí indagar amb la història del que està col·leccionant i llavors aconseguir, diguéssim, les peces, perquè les peces molts cops, si no compres una col·lecció, les has d'anar aconseguint mica en mica. Llavors, clar, sempre que trobes una peça nova, doncs fa moltíssima il·lusió, la veritat. I el teu pare, que és el president, oi? M'estava comentant que hi té com unes 14.000 litografies i ja he vist que, estava mirant i he vist que hi ha gent, em sembla que el senyor que tenia el rècord tenia com més de 200.000 o no sé, de peces, no sé si eren litografies específicament, però algú que vulgui començar, perquè clar, quan li dius aquests números pensarà, mare meva, jo no arribaré mai a una col·lecció tan gran, no? Sí. I com es pot començar? Perquè clar, vull dir, encara se'n fan avui en dia, com estaves dient. De fet, això no és una cosa només d'antigues, que les antigues es busquen més, però bueno. El pare, concretament, tota la seva vida que ha estat amb això, des dels 14 anys, ara en té 74, vull dir que són uns quants anys col·leccionant. És cert que també ha pogut comprar alguna col·lecció, però és veritat que començar des del principi està a l'abast de qualsevol. Vull dir, perquè les peces principals són molt econòmiques, de debò, i són preus molt competitius. O sigui, hi ha els preus, per exemple, espanyols i americans, que són a vegades prohibitius per totes les butxaques, inclús per la nostra. Llavors, per començar, jo diria que és agafar, diguéssim, catàlegs, diguéssim, de vitulari, en aquest cas, i llavors anar mirant quins interessos té el propi col·leccionista, què li agrada. Doncs a mi m'agraden els vaixells, a mi m'agraden les boles del món. Què pots col·leccionar? Doncs mira, pots col·leccionar boles del món, perquè n'hi ha prop d'arreu, perquè des de Colom es va saber que la Terra era rodona, surt a tot arreu, diguéssim, el globo terraqui, i llavors anar adquirint peces, mica en mica, sense estressar-se, i fer una col·lecció que bàsicament motivi al col·leccionista i
la pugui anar classificant, diguéssim, tindre les peces classificades per àlbums i per temes. Sí. Nosaltres què fem, per exemple, música, doncs ficaríem àlbum número 1, llavors a darrere de cada peça li fiquem un número de registre. Els hi reduïm el tamany i amb l'ordenador i fem una base de dades. Clar, que avui en dia la tecnologia ens ajuda molt, i sobretot per la gent que no té memòria, com jo, doncs l'ordenador ens ajuda moltíssim i ens treu de molts apunts. Fer-ho tots a mà, no? I trobar alguna peça específica. Sí, dius aquesta, ostres, no me'n recordo si em falta la gran, la petita, em falta una, em falta el número 1, la número 24, i clar, l'ordenador t'ho soluciona tot, perquè en menys de 10 segons trobes el que et falta. I pots dir, ei, que aquesta no la tinc, reserva-me-la. Mira, que la cullo després. I, per exemple, que tu em deies que, clar, no és que la gent gran necessàriament no entengui d'ordinadors, n'hi ha de tot, com a tot arreu. També hi ha joves que tampoc no entenen gaire. Sí, que no hi volen entrar. Sí, però bueno, vosaltres, perquè, clar, una cosa que evidentment la gent pot fer és, bueno, apuntar-se al vostre grup, no? Que he vist que no costa gaire, escolta'm, esteu a la web, és molt fàcil i a més teniu molta informació també per la gent que sigui interessada o que vulgui veure, aviam com és, això potser m'interessaria, no? Ja sé que si venen segurament sí que els direu, podíeu fer això, podíeu fer allò, no? Donar-los una mica la mà a la gent que necessita una mica d'ajuda d'orientació. D'orientació, i tant, sí. Bueno, primer que vinin la nostra web, gere-bcn.com i ja està. A partir d'allà poden mirar la web, que és bastant completa. No fa gaire temps que s'ha renovat tota la web, hem donat una nova imatge. Sí, jo l'he mirat i... Sí. A part tenim un Facebook, també, tenim un perfil de Facebook, que és bastant interessant perquè el anem actualitzant. Hi ha molta gent apuntada en allà que tampoc són socis, vull dir que tampoc és obligatori ser soci, però sí que fiquem noves coses, fiquem temes interessants de vitofília, temes d'història, temes d'art, compartim tot això, diguéssim, tot el que és cultura. Sí, doncs molt complet. I anava a dir, i aquestes trobades, perquè ja dèiem que ja és la número 16, què pot trobar la gent que vingui a aquestes trobades? Perquè ja veig que teniu material vostre, que la gent pot mirar, suposo que poden comprar també, perquè ja tenim... I també en el mig hi ha taules d'intercanvi. Això anava a preguntar. Hi ha gent que diu, ostres, tinc les vitoles del meu pare o del meu avi, o he comprat una col·lecció, o vull saber quines peces són, les vull valorar. Doncs venen aquí i nosaltres, sense cap tipus d'ànim de lucre, vull dir que no és d'ànim lucratiu, tenim catàlegs sobre quines peces tenen i llavors els orientem quina sortida poden fer, diguéssim, tant si les volen vendre, com si les volen intercanviar, com si les volen tindre amb el seu fons de col·leccionista. Vull dir que això és molt variable. Sí, anava a dir una mica com es llegeix, perquè em sembla que al principi, de fet, el vostre grup també estava amb el grup de filatèlia. Bueno, hem tingut contacte sempre amb totes les associacions, diguéssim, també, el que és moneda, filatèlies, tenim contacte amb totes les associacions. De fet, també formem part de la Federació d'Associacionisme, que ho porta un senyor que es diu Jordi Guanyi, que és del Troc, que potser coneixereu, que està aquí al Poble Sec, que fins no fa molt va fer també una trobada de col·leccionistes, que hi va assistir moltíssima gent, més de 2.000 persones, i va ser tot un èxit. Llavors, clar, tots els col·leccionistes ens anem juntant i llavors formem alguna cosa més gran per promocionar la cultura del nostre país. Però específicament que haguem nascut a la filatèlia o la numismàtica, no. O sigui, no tenim problemes, diguéssim, en parlar amb totes les associacions, estem oberts inclús amb associacions d'altres barris. De fet, també tenim contacte amb associacions europees, inclús també americanes. Vull dir que aquí a la trobada us podreu trobar també comerciants que venen de Bèlgica, Holanda, França, Alemanya, Portugal, vull dir, sembla això la ONU, una mica en qüestió d'idiomes, no? Però bueno, ens entenem tots bé i parlem entre castellà, català i anglès, estem aprenent tots una mica tots els idiomes de tot, anem compartint aquí experiències. Molt bé, doncs
Moltíssimes gràcies. Ja veig que la gent que vulgui saber més, escolta'm, informació en teniu moltíssima, o sigui que no hi ha cap problema. Doncs moltes gràcies per parlar amb mi i per ensenyar-me una mica això i ara, faré un volt. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. El vicepresident del grup i col·leccionista, Rossèn Roig Batlle, va destacar els avantatges de visitar aquesta mena de trobades i va parlar sobre els diferents mercats. Estem aquí amb el senyor Rossèn, exacte, que és vicepresident del grup. Hem vist que estava mirant litografies de vostres companys internacionals. És el president. És el president, el senyor Bernat Montfort. Correcte. I s'ha portat aquí moltíssim material, perquè m'estaven dient que té una taula molt llarga aquí plena de joies, oi? Sí, són litografies que poden venir de finals del 1800, 1900, fins avui. Són fetes en Pador, aquí ens costa molt trobar-ne, i ell, com que es desplaça un cop a l'any aquí, porta molt material, ens va molt bé per poder adquirir coses que ens falten. Sí, perquè m'estaven dient que, clar, la gent pot venir aquí, informar-se, intercanviar coses, comprar, i ja veig que alguns s'emporten aquí un sac ple. Sí, aprofitem perquè és difícil de trobar aquí. Els preus són molt diferents. La veritat és que la zona d'Holanda i Bèlgica estan molt més barats, els preus. Sí, m'estaven dient que a Amèrica i aquí a Espanya, Déu-n'hi-do, no? Sí. Des que s'hi han posat els americans encara han fet encarir-ho més. I quines... Bueno, ja ho sé que això va a gust personal i que, clar, n'hi ha de tots els temes, de totes les maneres. Ja sé que les antigues valen més i van potser més buscades. Però hi ha alguna cosa que... No sé si hi ha tendències en això, si de vegades es posen de moda unes coses o altres també. No, en moda no, el que passa és que nosaltres els classifiquem per temes. Pot ser música, pot ser l'imperi romà, pot ser indis, i aleshores el que normalment s'aprecia més és els que són en relleu, en Pador, i si ho pots veure, bueno, la ràdio no es veurà, però això és una litografia llisa i aquesta fixa en relleu, en Pador, això incrementa el valor, diguem-ho així. Sí, i hi ha alguna cosa que vostè hagi vist i que digui aquesta hauria de ser meva? Sí, litografies, per exemple, de les Illes Canàries, que no n'hi ha masses i són molt buscades. Antigues, eh? Sí. Antigues. I aquestes es veuen? Hi ha alguna al museu? Sí, costa de trobar, Anem a preguntar, perquè ara que he dit museus, als museus n'hi ha de museus, perquè sí he vist que en alguns potser hi ha alguna cosa. Fora d'aquí, la part d'Holanda i Bèlgica, sí, n'hi ha alguna. Que pots veure alguna cosa classificada. Aquí és més difícil, aquí ha de ser exposicions que muntem nosaltres, llavors hi ha gent que porta material més valuós, més antic. És una mica perillós les exposicions perquè els has de controlar constantment, perquè si no són fàcils de... Sí, anava a dir, perquè són coses petites, no? No és com si tens una escultura que llavors pesa, no s'ha de posar en punta. Exacte. I després hi ha les vitoles clàssiques, que també és un tema que és molt rebuscat. Vitoles clàssiques de puros que es feien per reis, per l'Eduard VII, l'Eduard Pau, per presidents de Cuba, o sigui... Sempre es valora, diguéssim, en col·leccionisme el que es valora més sempre és la raresa. La raresa. Després, antiguitat, estat de conservació i la qualitat de la peça en si. Sí, però anava a dir, com el col·leccionisme també és una mica... Bueno, el que és interessant és que facis el que t'agradi més. Sí, és així. El que val és el que disfrutem buscant-les i classificant-les. Això que ens té més valor per nosaltres. I ha fet alguna troballa últimament que pensi... Bueno, ara acabo de trobar unes litografies que em feien falta per complementar, perquè les litografies és el que anaven a les caixes de puros. Aleshores la que anava a la porta de capsa de dintre, la que anava suelta, o sigui, hi ha diferents mides. Llavors el que costa és trobar i per això estem aquí rebuscant. Molt bé, doncs bueno, el deixo que segueixi buscant perquè em sembla que n'hi ha força aquí. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies. Bueno, aquí hem fet una mica d'explicació de lo que és el grup Vitolfi de Barcelona, quines activitats fa i d'alguna manera que nosaltres intentem que la nostra afició sigui més compartida amb els altres clubs de col·leccionisme. Llavors aquí tenim el senyor Jordi Nolli, que ens farà una miqueta.
Bona tarda. En principi, moltes coses que no podria dir així, ja les ha dit la Gemma abans. Aleshores, soc del TROC, que és l'Associació per a la Promoció del Col·leccionisme, que va aparèixer a l'any 94, amb l'objectiu bàsic de donar a conèixer activitats i dinamitzar col·leccions no gaire conegudes. Aleshores, també ajudar a tancar tòpics que hi ha, no? Els col·leccionistes són persones que ens dediquem a col·leccionar i a vegades ens etiqueten com friquis, vull dir, els friquis de les col·leccions i tal. I evidentment nosaltres, vull dir, fem més coses. A tall d'exemple, aquí a la Biblioteca Arús hi han passat altres col·leccionistes, com per exemple el Jaume Vargas, que va passar amb temes del ferro, dels panys, la clau. També l'associació de Sherlock Holmes també va fer una exposició aquí, també és col·leccionista d'aquest tipus de material, i ara tenim la del grup vitofílic de les litografies. Aleshores, com a col·leccionistes, com deia abans també la Gemma, també ens dediquem una mica a cuidar el patrimoni. És a dir, moltes d'aquestes col·leccions que fem a vegades es converteixen en material històric. Totes aquestes litografies que heu vist i que veureu a l'exposició, doncs ja és material. Sí, parlàvem de principis de segle i coses així, i això és història. Aleshores, el col·leccionisme té una vessant que és el tema cultural i també el que podríem anomenar el tema de la cultura popular. Moltes col·leccions són fàcils d'accedir. Per exemple, si agafes punts de llibre, doncs no necessites fer una inversió molt important. És a dir, recollint els que es donen a una biblioteca o en una llibreria, pots arribar a fer una col·lecció. Aleshores, una part molt important del col·leccionisme és el tema del contacte amb altres col·leccionistes, i amb això estan les trobades, ja siguin de vitoles, ja siguin de calendaris, i aquí hi ha de dos tipus, a vegades trobades de col·leccionisme temàtica, és a dir, només d'un tema, o a vegades trobades de col·leccionisme de temàtica general. I aquí el TROC vol incidir bastant de fer trobades on participin diverses associacions conjuntes, que no importa el tema, però el fet que a vegades ja els col·leccionistes no només fan vitoles, per exemple, que en el cas, potser un col·leccionista de vitoles també té punts de llibre i segells. Doncs aleshores, amb una trobada es poden contactar. També un altre aspecte important del col·leccionisme és la relació personal, és a dir, dintre en aquestes trobades i així es creen molts lligams d'amistat amb altra gent, i a vegades no és tant la trobada en si per recollir les peces que ens falten, sinó trobar-nos amb uns amics i amigues i poder, potser després de fer l'intercanvi o a la fira, trobar-se per dinar i parlar d'altres coses. Després, a nivell d'associacions, és bo que el col·leccionista no estigui aïllat, sinó que estigui en contacte amb altres col·leccionistes i si pot estar associat. És a dir, i això facilitarà molt perquè la seva col·lecció pugui créixer. Perquè a vegades, quan en trobades de les nostres, hi ha gent que ve a la trobada amb la bossa i molts sobres. I aleshores aquests sobres pel Ramon, aquests sobres per la Lluïsa. I hi ha un intercanvi de sobres perquè la gent ja sap quines temàtiques fa cada persona i aleshores ja es reparteixen aquests sobres. Aleshores, el tema de que si una col·lecció és molt important o és molt petita, en principi cada col·leccionista té la seva col·lecció. Depèn de les seves possibilitats, serà més gran o més petita, però per cadascú de nosaltres és la nostra col·lecció i per nosaltres és molt bona. Clar, a vegades dius, escolta'm, jo tinc 3.000 peces, però aquí té 6.000, les condicions de la vida han fet que hi tingui 6, però l'important és la teva col·lecció i que això et permetrà poder intercanviar amb altres. Aleshores, el que volem trencar el tòpic
i és que nosaltres, els col·leccionistes i les associacions, defensem de que el col·leccionisme és part de la cultura i si no hem de veure que diversos museus del nostre país apareixen a partir de col·leccionistes. Un cas, per exemple, el Museu del Cinema de Girona és fruit de la col·lecció del senyor Mallol, que aleshores va fer els tractes que sigui amb l'Ajuntament de Girona i ja tenim aquí a Barcelona el Museu Frederic Marès, que també és un altre exemple de que un col·leccionista després aquest material el traspassa a la societat, no? I d'aquests aniríem trobant més exemples. I aleshores també comentar que amb el tema de les associacions hem fet un pas més, és a dir, hem fet una federació catalana d'associacions de col·leccionistes. El problema que tenim ara és que la Generalitat no sap on s'encasilla. És a dir, ja hem parlat un parell de vegades, ens van rebotant d'un despatx a un altre i aleshores, doncs, però és que nosaltres també som part de la cultura, sí, però potser soc de patrimoni, potser soc de cultura. Hem intentat, ja estem tornant a començar, amb cultura popular i no ho saben. Què fem nosaltres? No saben, tenen un llistat de federacions i dic, bueno, doncs posem-nos aquí. Bueno, ho hem d'estudiar els tècnics i així anem. És que a vegades el reconeixement per part de l'administració del treball que fan totes les associacions costa molt. És a dir, de que sigui reconegut ja costa per les associacions tradicionals clàssiques, doncs a uns de col·leccionistes encara més. I una mica amb això volia acabar dient que gràcies a aquests actes com aquest el col·leccionisme es pot donar a conèixer. És a dir, ja està. Molt bé, moltes gràcies. Què? Moltes gràcies. Jo crec que sí que estem dintre del temps i ara el que hem parlat abans de la base de dades. Abans de la base de dades que heu vist en el vídeo anterior hi hem afegit, diguéssim, algunes millores. I aquestes millores consisteix en alguna que ara explicarà la Gemma. Que sí? Correcte? Que sí? Molt bé. Bé, primer explico que aquesta base de dades no està enlloc, és imaginació i inventiu del meu pare i a base de molts anys portem amb aquesta base de dades, més d'una dècada transformant-la, ficant coses, aplicacions, camps, filtres, doncs ha donat llum al que veiem aquí. Primer teníem les imatges incrustades a la base de dades, llavors parlàvem moltíssim, teníem diverses bases de dades, al final les vam posar totes en comú, vam creuar la informació de les diverses bases de dades, van sortir registres duplicats i quan vam solucionar tot això, doncs al final es va unificar amb una sola, perquè no va ser fàcil el procés. Llavors, en vez d'estar les imatges incrustades, estan vinculades en una carpeta exterior, a la mateixa unitat de l'ordenador. Ara tenim 15.400 peces catalogades, escanejades, amb fotos i en tots els camps que d'alguna manera fem. La base de dades aquestes podem fer infinit combinacions, diguéssim, i podem fer catàlegs per temes. Si en cada camp, o sigui, en cada requadret es pot fer un filtre, es poden fer multitud de filtres alhora i si busquem una litografia, en aquest cas, doncs en menys de 10 segons podem trobar on és la peça, què tenim al davant i identificar-ho. Amb un número de registre, un número de catalogació, tenim per exemple el format, les mides, si és un conjunt, si va solta, quin tema és, quin subtema, també si tenen marca d'impressor, quin origen té, de quin país es va fer, quina composició és la litografia que hi ha, qui són aquells personatges. Últimament m'he dedicat a investigar què tenim al darrere, quina és la història que hi ha al darrere i què va motivar aquesta generació a fer tot això. I una mica és el sentit
del treball que hem fet. Vale. Aquest és el treball primari que vam fer, però ara hem afegit alguna coseta més que m'agradaria que ho veiéssiu. I és que hem afegit, per exemple, una Viquipèdia. Llavors hem fet un enllaç de cada litografia a la Viquipèdia, amb el qual podem saber que si estem parlant de Roma, normalment te vinculi a la Viquipèdia i te faci alguna cosa relacionat, diguéssim, amb la litografia que tenim a davant. En aquest cas, per exemple, tenim el Teatre Romà, en què hi ha, per exemple, Neró i un altre emperador, i a darrere hi ha les arenes, on lluitaven els gladiadors, on feien espectacles de vaixells també, perquè van tenir la sorra a les arenes, emplanaven l'aigua i feien batalles navals també. Que per l'època el complicat que era l'obra d'enginyeria. Després també hi havia l'espai del fossar, on hi havia les feres, i amb un sistema de politges pujaven les feres cap amunt. Això tindrà que veure després amb l'imaginari de Wagner, de Richard Wagner, que es va inspirar amb el teatre grecoromà per fer el projecte que tenia de vida i imaginari del teatre d'Alemany, el teatre de Bayreuth. El va traslladar a la seva persona i la seva creença. Llavors, en el fossar, per exemple, que hi ha el teatre de Bayreuth, i en fossar va col·locar no les feres, sinó l'orquestra. Canvia una miqueta la cosa. Bueno, ja ho veurem. Llavors els va posar allà perquè el públic no s'entretingués a mirar com tocava el violí un o com tocava l'arpa un altre, sinó que la gent estés pendent de què realment s'estava fent allà, no? Que hi havia una òpera i s'havia de seguir el fil de l'òpera. No es podia entretindre la gent en detalls. Bueno, això Viquipèdia, llavors hem afegit a cada litografia hem afegit un vídeo, un vincul d'un vídeo. Un vincul a YouTube. Un vincul a YouTube. Per exemple, aquí, no sé si el veurem. Bueno, hi ha un altre, aquí també. També hem afegit, que ara no ho veurem, però hem afegit un enllaç al Google Lens, que seria aquesta imatge. El Google Lens, no sé si ho coneixeu. És una aplicació de reconeixement d'imatges, reconeixement facial, com per exemple es pot fer amb un QR, no? Escaneja, diguéssim, la imatge que hi ha davant, llavors la vincula a través de tota la xarxa d'internet a imatges que són similars. Llavors, a partir d'aquí, també es poden trobar personatges, es poden trobar llocs, es poden trobar objectes, t'ajuda bastant a fer la recerca de quina peça tens al davant, i trobant més fàcilment la història i el context de l'època. Llavors, aquí hem linkat, en aquest cas, per exemple, un vídeo, que ara el podem veure. Sí, explicatiu de la història. Estamos viendo las entrañas de Bayreuth. Y ahora, atención, porque estamos a punto de entrar en el gran templo de Wagner. Todos los que todavía no conozcáis este teatro, por favor, estad muy atentos, porque este es un lugar, de verdad, creedme, muy, pero que muy especial. ¿Estáis preparados? ¿Sí? Pues venid. Seguidme. Mirad. Este es el escenario, es absolutamente increíble, es gigante. Y venid por aquí. Mirad. Esto es Bayreuth, es un lugar increíble. Tal vez estéis pensando que tiene una estética un poco austera, pero debéis saber que está hecho adrede, así. Todo lo que veis aquí detrás mío está pensado y diseñado por el propio Wagner. Nada de lo que hay aquí es casual. Todo está diseñado para y por su obra, para ensalzar el drama, para ensalzar lo que pasa aquí, encima del escenario. Hay un montón de detalles que hacen de este auditorio un lugar único en el mundo. Por ejemplo, mirad, venid. Mirad el foso de la orquesta. Wagner no quería que los espectadores se distrajeran con nada, por eso escondió a los músicos, los puso debajo del escenario, en un foso. Ahora se ven fosos en todos los teatros de ópera, pero Wagner fue el primero. Un genio, vaya. En la platea se lució. Quería huir del teatro a la italiana con forma de herradura y se inspiró en los teatros clásicos. Por eso
todos los asientos son exactamente iguales, sin palcos. Todos los espectadores son iguales y desde cualquier punto del teatro se ve el escenario perfectamente. También quitó los pasillos para que la gente no se pudiera saludar. Si vienes a Bayreuth es para ver la ópera. Los asientos son estrechos e incómodos y el espacio para las piernas es casi inexistente. Sentarse aquí durante 5 horas se acerca bastante a un método de tortura. Pero yo creo que Wagner lo hizo a propósito, para que la gente no se durmiera. Porque además Wagner también fue el primero en hacer algo que ahora nos parece tan elemental como apagar las luces. Hasta entonces la gente iba a la ópera a relacionarse, a hablar, a comer. Wagner se ocupó de que todo aquello terminara. También fue el primero en prohibir la entrada una vez que la ópera había empezado. Amb això donarem per acabat, ¿vale? ¿Qué número es aquell? Si hi ha alguna pregunta, Sí, no, que ara farem, sí. Hi ha alguna pregunta, sisplau? Després allà em faran preguntes segur. I ara, si hi ha alguna, feu-la, sisplau. Què us ha semblat, sobretot, a veure aquesta primera part, i que d'alguna manera, a veure, i què podem fer en comú. Si hi ha d'altres col·leccionistes per aquí, altres coses, quines coses podem fer en comú. Penseu que n'hi ha moltíssima informació que tenim nosaltres. Podem fer temes de modernisme, podem fer temes de mil temes. És qüestió de posar-se d'acord. Vale? Bueno, simplement, què fem ara? Doncs donem pas a, si m'acompanyen, donem per acabar la ponència. Vale, gràcies.